a Tarragona. El Ferran Civit, que veieu que tenim aquí una cadira buida, està arribant, fa 10 minuts, un quart, estava entrant a Reus, per tant deu estar al caure, però en tot cas anirem arrencant i quan arribi doncs s'hi sumarà. Primer de tot, donar-vos les gràcies per haver vingut, també al Jordi i a l'Hortència doncs per haver estat còmplices i haver-se sumat aquesta tarda de debat, tertúlia distesa que volem tenir. Explicar-vos primer una mica què és això de Crític, val? Perquè potser molts no ho coneixeu, no? I està bé doncs, sempre a colar una mica la falca publicitària. Crític som un mitjà de comunicació que vam néixer ara farà gairebé 2 anys, que impulsem una cooperativa de periodistes amb l'únic objectiu de poder fer un periodisme doncs, diferent al dels grans mitjans de comunicació. Nosaltres estem especialitzats o volem estar especialitzats en periodisme d'investigació, que és una cosa que és complicada, llarga i cara de fer i que la majoria de mitjans de comunicació no fan, amb la qual cosa doncs, nosaltres centrem els nostres esforços en això. Volem fer un periodisme que s'allunyi de lo més instantani, que s'allunyi del periodisme de tuits, que en diem nosaltres, no? Perquè sabeu que últimament les notícies es fan a base de tuits, no? Llavors això pensem que empobreix una mica, no? I l'objectiu doncs, és treballar un periodisme doncs, més en profunditat. Tenim una versió digital que és el crític.cat, que on publiquem de forma periòdica reportatges, entrevistes, tota mena de continguts. I també tenim un cop l'any, perquè som tan lents, no? Això del periodisme lent ens ho preiem al peu de la lletra, i un cop l'any publiquem una revista en paper que és especialment pels nostres, també es pot estar a llibreries, però sobretot és pels nostres subscriptors i subscriptores, perquè Crític, a diferència de la majoria de mitjans, la seva font de finançament principal és la gent que el fa possible, els subscriptors i les subscriptores, que amb les seves aportacions, en aquests moments són més de 1.300 subscriptors, doncs garanteixen que el projecte vagi endavant i sigui cada vegada més sòlid i atragui a més gent. En aquests moments les subscripcions suposen més del 50%, jo diria que gairebé el 60% dels ingressos de la cooperativa, i és un model que nosaltres creiem que ens permet, que pensem que és molt vàlid, no? En un moment en què la majoria de mitjans doncs, depenen molt o de la publicitat, sobretot de la publicitat de grans empreses, no? Si us mireu la majoria de mitjans grans, no? Veureu que bàsicament doncs, la publicitat de les grans empreses de l'IBEX 35 copa les pàgines, no? O de les subvencions, no? Que és un altre model que també pensem que no hauria de ser doncs, el finançament bàsic dels mitjans. En aquest sentit, doncs, nosaltres posem o incidim molt en aquesta qüestió, que és la pròpia gent la que ens fa possible doncs, que tirem endavant el projecte. I per això ens agrada anar una mica amunt i avall presentant Crític. Mira, ja ha arribat el Ferran. Val? Per això ens agrada anar amunt i avall presentant Crític, presentant el que fem i trobar-nos també amb la nostra gent, subscriptors i subscriptores doncs, que arreu del país. Doncs, què tal? Com anem? Bé. Ala, vinga. Doncs els tenim repartits arreu. Som conscients que som un projecte molt encara massa barceloní, val? De fet, hem posat aquest títol avui de el sud de Catalunya i el procés, molta gent ens ha dit el Camp de Tarragona no és el sud, el que passa és que vosaltres tot el que quedi per sota de l'Hospitalet ja penseu que és el sud. Bueno, ara explicarem una mica quina és la idea que tenim de sud, val? Però en tot cas sabem que som un projecte encara massa centrat en Barcelona i per això doncs, intentem anar fent escapades, no? Hem estat a Girona, a Lleida, hem estat també, ara estem aquí al camp, val? I la idea és anar doncs, fent una mica bueno, expandint, no? La nostra manera de fer i anar-nos trobant amb la gent, comentant i sobretot doncs, intentar generar espais pues, de debat, de xerrar tranquil·lament una estona, no? De poder parlar amb persones que tenen coses interessants a dir i que al mateix temps també es generi una mica de debat amb els que heu vingut, no? Que pugui enriquir tot això. El sud. De què parlem quan parlem de sud? Per nosaltres no estem parlant d'un sud geogràfic, no? Perquè alguna gent ens ha dit a través del Twitter aquests dies, no, però és que el sud són les Terres de l'Ebre, no, és que el sud és el País Valencià. No, a veure, no parlem des d'un punt de vista geogràfic, i abans ho comentàvem aquí amb l'Hortensia i el Jordi, parlem des d'un punt de vista conceptual i ideològic, no? És a dir, i simbòlic. Què és el sud? El sud és probablement allò que des del nord
doncs, es menys té, o allò que no es mira gaire, el lloc on posem tot allò que no ens agrada, una mica, bueno, fins a cert punt, l'abocador, no? Moltes vegades del nord, val? I pensem que aquesta noció de sud, aquest concepte de sud més simbòlic, val? És el que volem d'alguna manera posar a debat, no? I veure quin paper juga aquest sud, val? En el marc d'aquest procés que tenim, bueno, que sembla que tenim engegat, val? Tot i que últimament sembla que navega per aigües turbulentes, no? Llavors, per parlar d'això, hem volgut convidar a tres persones del sud que penso que tenen, segurament podran aportar coses interessants al respecte. Tenim per una banda el Ferran Civit, que acaba d'arribar, és diputat de Junts pel Sí, diputat d'Esquerra Republicana dintre de Junts pel Sí. Tenim a l'Hortència Grau, que és diputada de Catalunya Sí que es Pot, i tenim el Jordi Martí, que és regidor de la CUP a l'Ajuntament de Tarragona. Penso que són tres visions prou complexes, doncs, per poder d'alguna manera generar una mica de debat. Jo us aniré llançant algunes idees, no? I a partir d'aquí intentem ser una miqueta, dèiem intentar ser una mica àgils, allò, intervencions curtes i anar fent una mica de diàleg. M'agradaria començar parlant una mica d'aquesta idea, no? És a dir, hem tingut ara unes segones eleccions espanyoles. Venim també d'un 27S en què les comarques del Camp de Tarragona han produït en certa forma, no, el mateix esquema de tot Catalunya, és a dir, el 27S va haver una victòria molt important de Junts pel Sí, i en canvi el 26J i el 20D una victòria d'En Comú Podem, diguem-ne, no? Això ens deixa un panorama, bueno, doncs, que evidentment és molt diferent. Jo crec que tots som molt conscients, no, que si miréssim Tarragona, Reus, fa anys, no, les coses han canviat d'una forma bastant important en poc temps, no? Quin paper, no? M'agradaria que comencéssim així, quin paper creieu que juga, doncs, el sud del país en aquest procés que tenim en marxa? Se'l té en compte? Critiquem molt el centralisme espanyol, però en canvi el centralisme barceloní, diguem, el tenim integrat i normalitzat? Com ho esteu vosaltres, diguem-ne, des dels vostres respectius espais, com ho esteu vivint això? Com vulgueu. Vaig molt... Ara? Sí, sí. Bé, primer, disculpes pel fet de que, tot i que el Roger, com que ve de Barcelona, això suposo que no ho valora, que l'únic regidor que hi ha aquí sigui precisament de Tarragona i no de Reus. Segon, disculpes perquè ell ha parlat precisament del Camp de Tarragona, i aquí hauríem de parlar del camp i després ja ens aclariríem. I tercer... He dit el camp, eh? He dit el Camp de Tarragona. Sí, sí, sí. No passa res, són coses menors perquè no parlem ara directament d'això. I tercer, no disculpes, però jo sóc dels que penso que el sud precisament és el País Valencià, que estem situats al centre un tirant una mica cap amunt, tot i que hauríem de veure què, però sí que és veritat que tot allò que dintre de la mentalitat aquesta que situa al nord les coses bones i al sud les que no ho són tant, per no dir les negatives, està clar que ha comportat que no ara, sinó durant els últims 40 anys i abans també, però sobretot a partir d'un procés d'industrialització potentíssim, del qual se n'han vist efectes positius a molts llocs, tots aquells efectes que també són negatius no s'han vist precisament al centre, al centre del Principat, en aquest cas, que seria Barcelona, o seus voltants, al centre, que també és tot allò que durant la Renaixença i el noucentisme va construir com a símbol precisament de la nació, sinó que s'ha vist precisament dintre dels nostres espais, d'aquest centre que també és sud per la mentalitat de qui està precisament manant des de Barcelona. El procés, doncs, torno aquí a la precisió una mica, molt diferent a segons on estem. A Reus, segurament molt més avançat que no pas a Tarragona. A Tarragona, totes les votacions que a nivell municipal s'han donat, tant per donar suport a la declaració del 27S, el que sigui, s'han perdut totes sense excepció, amb la qual cosa, evidentment, doncs, tenim un panorama, com a mínim a nivell de representació, molt diferent al de Reus, on això ha sigut radicalment diferent, i també diferent, evidentment, i no estem parlant d'això, però si ens situem dintre de Camp de Tarragona,
camp Terres de l'Ebre, molt diferent també al de les Terres de l'Ebre. Per tant, jo crec que hauríem de situar cada un d'aquests espais d'una forma separada i diferent, perquè precisament són diferents, i en cas precisament de que això que fins ara és procés acabi sent independència, que és allò que ha de ser, perquè com a mínim alguns estem ja més que avorrits de procés, doncs estaria bé que ho tinguéssim molt en compte, perquè precisament jo penso que un dels grans punts foscos i negres del procés dintre de Catalunya és la ciutat de Tarragona, i la ciutat de Tarragona, estic dient, no l'OCAM, la ciutat de Tarragona, i per tant sembla que és important i importantíssim tenir clar això per veure precisament quines aliances són possibles, per tal de veure que moltes vegades, moltes de les coses que a nivell general funcionen a nivell territorial i no menor, perquè la ciutat de Tarragona volem que no és menor, doncs no funcionen i han de tirar, diguéssim, per altres espais. Mira, en relació a això que dius, i per aportar algunes dades, perquè abans el Joan, que el tinc aquí, el meu company de crític, m'ha estat passant algunes dades, per exemple, sobre resultats del 27S, el Tarragonès i el Baix Camp, no? I són substancialment diferents. Clar, el Baix Camp s'imposa Junts pel Sí amb un 41% dels vots, el Tarragonès també guanya Junts pel Sí, però baixa fins al 30% dels vots, la segona força en els dos casos és Ciutadans, però en el cas del Tarragonès s'enfila fins al 26%, no? I el PP doncs, treu un 10%, el PSC un 13%, per tant, diguem-ne, les diferències són, en aquest sentit, bastant substancials. No? No, tenim un forat negre, llavors? No, però aquestes les xifres que dones són les de la 27S, sí. Perquè en canvi, si mires les de la general, són molt diferents. Mm-hmm. Jo, tornant al tema, i ho enllaçaré amb això de les xifres, i del mapa una mica. Tornant al tema d'aquesta idea del sud simbòlic, que a mi és una cosa que sempre he qüestionat, no? aquest model territorial de país que s'ha construït i que s'ha construït des de... que ja existia abans, però amb el pujolisme es va acabar de construir i després amb el govern tripartit tampoc es va saber, es va intentar millorar, però no vam tenir prou temps tampoc per canviar-lo, al final va conformar un país, jo sempre poso aquest símil, no? Tenim el model de país que és una gran capital, i només cal que miris en els pressupostos tot el tema d'inversions, no? On va? Van les grans inversions, perquè és la capital, no? La gran capital, que és Barcelona, amb la seva àrea metropolitana, no? Un rebost, el rebost de Catalunya, no? El rebost on hi ha tota l'agricultura, la ramaderia, tot i que en canvi les Terres de l'Ebre també és molt ramader, però si et fixes, la gent té el xip de que el rebost de Catalunya és Lleida. És Lleida quan les xifres reals, amb ajudes de la PAC, per exemple, Terres de l'Ebre també en rep moltes, hi ha més diversificació. Però en canvi tu vas a la Comissió d'Agricultura del Parlament i tots són de Lleida, bueno, ara comencem a haver gent de Tarragona, no? I un jardí, que és Girona, per favor, Girona, que no hi hagi ni un molí, perquè és on estigueix, en part de muntanya, de platja, tenim un jardí, allí no poden anar molins, allí no poden anar, depèn quines indústries, allí, bueno, el jardí, i el que tu deies, no? A mi, abocador, pati de darrere del país, de la casa, que és el nostre territori. Un pati de darrere que, a més de ser pati de darrere, és d'on surten, és d'on s'aixucla l'energia que dona vida al país, és d'on s'aixucla l'aigua, no? L'Ebre, energia, molins, centrals nuclears. I clar, però això tota la culpa, no m'agrada parlar de culpa, tota la responsabilitat no li podem posar tampoc en el govern. Jo penso que hi ha una part de responsabilitat, i avui ho parlàvem justament per un altre tema, amb ell, amb el Carles, amb el Sergi Saladí, ho parlem moltes vegades, hi ha una part de responsabilitat que és de la mateixa classe política tarragonina, de la manca de lideratges, bueno, tarragonina, del territori, de la manca de lideratges en el sentit de tenir lideratges forts que hagin pogut unificar i estirar. I, per tant, hi ha una part de responsabilitat. L'exemple d'evidència és l'estació de Perafort per les bronques Tarragona-Reus. I ara vaig al... Llavors, quin mapa tenim? Per exemple, el mapa del 26J també és... te dona molt a què pensar, perquè tornem a tenir un mapa en què tenim una franja costanera que té un comportament electoral molt semblant a el que podria ser l'àrea metropolitana de Barcelona, on, per exemple, Catalunya, en Comú Podem,
treus molt bons resultats, i llavors tot un rere país, no, tot un interior, on tens que és Esquerra Republicana. No? Per tant, ostres, som com el mateix territori també va a velocitats diferents, no? Clar, tens un Salou on guanya el PP o un Vilaseca on PP Ciudadanos i tens un Priorat que, vale, són 7.000 habitants, però que no té res a veure el comportament. Llavors, penso que al final el que tenim és un sud d'una gran complexitat i que passi el que passi, i ara lligant amb el procés, el que és necessari és que la mateixa gent d'aquí, del sud o del centre, la mateixa gent d'aquí, també ens empoderem i siguem i puguem construir lideratges forts, perquè vale, el que tu deies, el centralisme de l'Estat, el matxaque de l'Estat està molt clar, però també hem de reivindicar-nos en aquesta nova república que construïm, també haurem de reivindicar-nos amb tota una sèrie de qüestions, enfront de Girona o enfront de Barcelona, perquè si no, no ens anirà bé. Bueno, tens raó, eh? El que passa és que ara està molt de moda, i ara aquí aprofito per enllaçar-ho amb el Ferran, no? Aquesta idea de, tu deies, hem de veure aquesta república que s'ha de construir com ha de ser, però ara diuen això de que primer la independència, no? I després ja veurem a veure com s'acaba configurant tot això, no? No sé si diguem-ne, en aquests moments, com esteu o com està encarrilant Junts pel Sí tot el que... I així ja parlem una mica del sud, però anem agafant ja, per si no després ens acabarà el temps, anem parlant ja de com veiem el procés, no? Més en termes nacionals. Com està encarrilada aquesta qüestió Junts pel Sí? Quin nivell, diguem-ne, de profunditat hi està havent sobre el futur, diguem-ne, d'aquesta república que es vol construir, no? I quin paper hi juga, diguem-ne, també les comarques del sud en tot això, Ferran? Bé, primer de tot, moltes gràcies per haver convidat. Disculpeu el meu retard, però és que m'he hagut d'escapar d'una comissió. Sí. I llavors hi enllaço ràpidament amb tots els altres punts abans de contestar-te la pregunta aquesta darrera. Sí, podeu anar-vos a sí. Vosaltres passant del moderador, eh? Doncs ja està, vinga, ja pots saber aquí davant. Amb el primer debat, el tema del sud, jo no fins i tot diria, i enllaço amb el que deia el Jordi, nosaltres potser seríem el pre-sud com a màxim, però també els del sud dirien que nosaltres som els del pre-nord, però per tant quedem-nos amb el... Potser sí que haurem d'un dia definir el què, però clar, tu em sembla que ets del Priorat i jo soc de la Conca, i el Priorat i Conca tampoc no som camp, realment. Tampoc no cal obrir ara un altre gran debat, però també és aquest concepte dels sentiments de pertinença i els sentiments geogràfics, i en aquest cas sentiments administratius que no acaben de casar. La conclusió és que hem triat un títol equivocat per l'any. Totalment. Per tant, quan aneu a l'Ebre, no sé el programa si s'incrementarà o no. L'altra cosa, també una altra cosa que comentava, i que enllaça també una cosa que deia l'Hortència, el fet aquest de que els del sud, els del sud sempre ens porten aquelles coses que els del nord no volen, no? El fet aquest, jo me'n recordo, la primera acció política que vaig anar conscientment va ser l'any 90 per protestar a la meva comarca per la instal·lació contra un maco brucador industrial que ens portaven des del pla de residus a prop al Parlament de Catalunya. I amb la mobilització ciutadana d'una comarca de 20.000 habitants, doncs vam aconseguir parar-ho. I en aquell cas va ser una comarca de 1.000 habitants, però després altres comarques amb una població més gran no van aconseguir operar-ho, ni al Pla de Santa Maria a l'Alcamp, ni amb el tema de la incineradora de Constantí, amb una comarca molt més gran, no es va aconseguir parar. I llavors aquí enllaço amb el fet de que l'Hortència, jo estic una mica amb el fet que soc bastant contrari amb el discurs aquell retòric en el sentit de constant, de sempre fer el ploramiques, que és el tarragonicisme d'Alejandro Fernández, o l'heridianisme, que sobretot va néixer a l'època franquista, a les comarques de Ponent, que la culpa és tot de Barcelona, per tant, amb això fan que ens anem disgregant, ens anem barallant i que no anem alineats, i que al cap i la fi era el mateix que el blaverisme a les comarques del País Valencià. Clar, són aquelles coses que, escolta'm, no ens queixem, hem de queixar-nos, lògicament, hem de reivindicar, com deia la Pedro, la qual protestar fins i tot quan es veig de res, però sobretot, aquí agafo la frase d'Hortència, empoderem-nos, no hem d'esperar que ens vinguin a servir i a fer-nos el llit, hem de ser nosaltres qui hem d'agafar el toro per les banyes. L'altre tema, que ara sí que és la pregunta aquesta, estem en un procés, valgui la redundància perquè és una paraula ja molt gastada i que ja l'haurem de guardar en un calaix i potser inventar-nos un altre. Estem en un context polític, en una situació en la qual hi ha moltes complexitats, com veieu.
l'Hortènsia està en una posició, el Jordi i la gent del grup està en una altra, nosaltres dins de Junts pel Sí tenim moltes complexitats, com ja sabeu, però jo crec que mica en mica, entre totes les bandes, aquestes complexitats es van alineant i més o menys anem trobant un escenari i anem teixint complicitats. Com a mínim, teixint complicitats. Els que estan a govern intentem fer alhora estructures d'estat. Però trobo molt positiu aquest procés perquè ens ajuda, i ara sí que vaig a respondre la pregunta, el fet de començar a redefinir moltíssimes coses. Perquè no estem fent un procés perquè tenim tot el dret, que el tenim, sinó que estem fent tot aquest procés perquè volem fer una cosa millor. I això significa diferents models geogràfics, o sigui, podem parlar d'una gran capital o podem parlar com realment hi ha d'un país en xarxa, o sigui, geogràficament parlant. Estem parlant d'un país en el qual no hi hagi escenaris ni per corruptors ni per corruptibles, com ara mateix tenim, estem parlant d'un escenari on hi hagi una transició energètica, on hi hagi sobirania energètica, estem parlant d'un país on hi hagi models de sobirania alimentària, estem parlant d'un model on hi hagi nova cultura de l'aigua. Ara tenim l'oportunitat de fer-ho. Doncs fem-ho. Per tant, jo crec que en aquest sentit ho hem de fer, però lògicament de manera endreçada i que lògicament les diferents sobiranies no serveixin d'excusa per matar la sobirania política que crec que la gran majoria estem buscant en aquest país. Clar, aquí hi ha una qüestió jo que ara m'inquieta últimament, no? Que és que des del 20... Jo crec que estem en una mica, no sé si compartireu amb mi, en un cert exocac, però per totes les bandes, no? Per totes les bandes que volen que alguna cosa canviï, no? Perquè, clar, per una banda tenim resultats del 27 de setembre, no? Junts pel Sí i la CUP, en total 48% dels vots, val? És a dir, llindar del 50%, però no arribant-hi. Clar, no sé si convindreu amb mi o no que aquests resultats de l'independentisme estan molt bé, són excepcionals i, de fet, han donat com a resultat una majoria absoluta de diputats important, però no sé si habiliten l'independentisme per fer passos en clau unilateral, no? Perquè no se superen el 50% dels vots, per fer passos unilaterals potser necessites més suport, és un debat. Val? Però clar, després hi ha l'altra banda, no? Perquè després va venir la gent d'En Comú Podem i van dir, bueno, farem un referèndum, no? Trobarem aliances a l'estat espanyol per fer un referèndum, és la via del referèndum, és l'important, és la via, diguem, possible de sortida, però clar, arriba el 26J, no? Hortènsia, ens trobem, doncs, bueno, un resultat que sembla que el referèndum aquest acordat, doncs, com a mínim en un així rapidet, no arriba, no? Llavors, aquí sí que hi ha com una mica una doble paret, no?, que ens hem trobat, perquè sembla que les dues vies tenen, no sé si una paret, però certes dificultats, no? Hortènsia, a veure... És evident que els resultats del 26J no són positius, però no són positius per a Catalunya i tampoc per a la resta de... Home, jo penso que no són positius, que hi hagi amb ells els ha anat molt bé. Jo puc dir que són positius pel meu partit, perquè si ho analitzés només amb clau electoral diria, mira, hem guanyat, i a més si sumem 71 diputats, i si afegim els independentistes són 95, si afegim els nacionalistes són 95, home, 95 ja és algú a l'altra part, per tant, positiu, però és una victòria amarga, és una victòria amarga perquè és una victòria que no permet arrebatar-li el govern al Partit Popular, i jo, perdoneu que us digui, però jo continuo pensant que governi el Partit Popular no és una bona notícia ni per a Catalunya, però ni per a la resta de l'Estat, perquè jo crec que els canvis són canvis aquí, però si hi ha canvis a l'altra part, i això ho estem veient ara amb les aliances que estem teixint amb la gent de Compromís a València, amb la gent de Més a les Illes, però és important els canvis. Per tant, on ens situa això? Bueno, el que tu deies, jo crec que molt bé, estem en una mica de peron o atzucat, que hem de veure com teixim i com reconstruïm. I el que ens està dient és que això, la gent que té tanta pressa, pues que les presses, malauradament, no funcionaran, que hem d'anar a poc, però hem de continuar avançant, perquè no, tal com tenim l'escenari, en l'escenari que tenim, la unilateralitat en presses, però ni aquí al Parlament ni a la resta ens pot portar, perquè no tindrem el reconeixement. Ara, què podem fer? Podem anar treballant, evidentment, i hem d'anar treballant perquè la sobirania no és només la sobirania nacional, i això és el que moltes vegades ells no, però hi ha gent de Junts pel Sí que s'hi oblida,
que sí que oblida, quan parla de sobirania, parla només de la sobirania nacional i s'oblida de totes les altres sobiranies. I això és un error, perquè l'única manera d'enxamplar, l'única manera de fer que aquest 47,8 o aquest 48% s'enxampli, és enxamplant amb la gent que vol totes les sobiranies i que vol parlar de model de país i que vol parlar de corrupció i que vol parlar d'energia i que vol parlar de mobilitat, de totes aquestes qüestions que moltes vegades hi ha gent que només vol parlar d'una sobirania i tenim molta pressa per fer... Escolta, però la independència com? En quin model de país? M'entens? Clar, i ara ens passa al Parlament, bueno, i de fet ens passa que volem avançar molt amb algunes coses i en canvi estem en un marc que és el marc que potser que va votar Convergència amb el PP. Tenim totes les lleis òmnibus que ens estan matxacant amb el model de país, que ens estan fent fer plans directors que la gent del territori no vol, plans directors urbans, i tot això és el marc que tenim. Bueno, doncs jo dic, sí, jo vull la sobirania absoluta, però la vull, la nacional, l'energètica, com deia ell, i per tant anem avançant. Això no serà ràpid, jo crec que no serà ràpid, clar, aquí és on tenim les diferències en el com. Jo penso que hem d'anar sumant gent i esforços. La suma aquesta és imprescindible, perquè el 48% no és la majoria, això no és que ho digui jo, és que senzillament és així. Com s'aconsegueix aquesta majoria? Doncs jo crec que per la banda de la dreta està clar que no. No crec que hi hagi ningú, ni de Ciutadans ni del PP, que passin a participar del procés independentista a Catalunya. Pot ser alguna persona que sí, però ja la presentareu perquè no sé on estan. Sí que sé, en canvi, que dintre de l'espai d'en Comú Podem pot haver gent, i de fet hi ha, bueno, tu mateix ets un exemple, que dintre del moment decisori, perquè els processos no existeixen si no porten enlloc, i avui estem amb això, enlloc. Quan arriba el moment de sí o no, està clar que hi ha gent que dintre d'en Comú Podem i d'altres llocs, que potser ni es presenten eleccions, que diran que sí. Ara, com s'aconsegueix que això es mantingui i s'ampliï? Evidentment, no situant cada dia una proposta diferent. I ja sé que molts direu, clar, com valtros de la CUP, que cada dia canvieu d'opinió i no sé què més, i no seguiu precisament, ho exposo jo perquè és una opinió, diguéssim, estesa a partir d'uns mitjans que també estaria bé que ens poguéssim, diguéssim, com mínim, a posar en dubte. Perquè si volem tenir sobirania, sobretot, que és allò que acaba construint la independència, l'únic que podem aspirar a fer és que aquesta sobirania estigui construïda damunt de la diversitat. I avui mateix els mitjans públics de Catalunya, i no ho diu només Ciutadans, que ho deia abans per una banda sola, ho dic jo i qualsevol persona que s'ho miri des de fora, està clar que no hi ha diversitat ideològica. Per tant, estaria bé també que durant aquest petit procés que ens queda fins a la independència, que esperem que sigui de 15 mesos, doncs també s'ampliï la quota de pensadors i no tots aquells principals derivin d'una cosa que s'anomena Fundació Acta, que va crear el Pujol als 80 per tal de controlar el moviment nacionalista català i que del qual formen part una sèrie de destacades persones que estaven en nòmina en aquell moment i avui n'hi estan perquè avui són, doncs, directors de mitjans i altres històries. Fent l'apunt aquest... Però una mica d'opinió sí que canvieu, eh? Vull dir que de tant... Sí, sí, clar. Una mica canviem, però no canviem ni amb el tema de l'Artur Mas ni amb el tema dels pressupostos, que són dos dels temes aquests que han estat damunt de la taula com a centrals dintre d'un procés d'independència. Anem a qualsevol lloc on hi ha hagut un procés d'independència i a veure on surt l'Artur Mas i a veure on surten els pressupostos. Doncs pràcticament, bueno, no, enlloc. Però és que això tampoc formava part. Ah, no entrarem ara en coses que han passat, però si entrem-hi una mica a fons, no entrem només per dir l'anècdota, perquè està clar que... Ahir va haver una votació, em sembla que va ser la votació aquesta en què Junts pel Sí es va dividir en dos, va ser, no? Una votació en què Junts pel Sí es va dividir en dos, una part va votar que s'havia d'acabar els 30 milions d'euros que van destinats a les escoles que separen per sexe els nens i les nenes, i són diners públics que van destinats a l'escola privada ultracatòlica, bàsicament, i no d'aquest any, de fa molts anys, una part de Junts pel Sí va votar que s'havia d'acabar això i l'altra part va votar que s'havia de mantenir. Això és un model de país.
un model de país tan divers com hi ha dintre de l'independentisme català. TV3 d'això no n'ha fet una notícia de primer d'obertura dient que s'ha trencat Junts pel Sí. En canvi sí que em va fer una notícia brutal durant mesos i mesos i mesos pel fet de que nosaltres vam dir, tal com havíem dit, que no votaríem a Artur Mas perquè ningú havia posat això com a centre, i vam accedir a debatre-ho una altra vegada públicament, i això se'm va fer un espectacle, ja ho sabeu. Doncs crec que hem de centrar-nos una mica en allò a on anàvem. Anàvem a la independència, no? Doncs anàvem a la independència, el senyor Puigdemont aquest sembla que també té interès d'arribar un dia o altre, no? I resulta que es van acabar els pressupostos aquests que havien plantejat, i avui mateix Catalunya té pressupostos, els han prorrogat igual que va fer fa 3 anys i no va passar res en aquell moment, no? Doncs bé, com que això no estava dintre del full de ruta, pensem nosaltres, i perquè si no, no l'haguessin trencat, continuem endavant. I si apareixen coses tan destacables i a més sumadores, com pot ser aquesta cosa del RUI, odio els símbols aquests, però del referèndum aquest d'unitari d'autodeterminació unilateral, perdó, doncs endavant. Si anem demà a la independència, anem-hi demà, però no anem cada una de les vegades que la CUP posa en qüestió el model de país dient que la CUP és antipaís, i en canvi cada una de les vegades que una part de Junts pel Sí, com és lògic, no accepta el que diu l'altre, doncs posau com a sisena notícia el Telenotícies a TV3. Situem-nos una mica al lloc on estem. Volem la independència, doncs anem-hi, però cada un dels passos que fem, fem-los cap a la independència. I no aprovar, per exemple, la CUP mai aprovarà un pressupost que com aquest incloïa 30 milions d'euros per a les escoles de l'Opus Dei, mai de la vida. A no ser que la pressió mediàtica sigui tan gran que algú peti per tots els costats i molts marxem i altres també marxin i no quedi ningú, i en cavalls que quedin acabin votant això. Això és un model de país. No vam quedar, i ho deia l'Assemblea Nacional Catalana molt encertadament, primer la independència i després ja veurem. Doncs primer la independència i després ja veurem. No mos feu votar ara 30 milions d'euros a les escoles de l'Opus perquè resulta que ells molt encertadament mai estaran en aquest procés. No ells. Moltíssima de la gent seva i moltíssima de la gent nostra, i segurament moltíssima de la gent també de Junts pel Sí. A veure, perquè a mi això m'interessa, perquè sí. Junts pel Sí té una complexitat, has dit abans. Sí, no? Sí, sí. Com la gestioneu? Doncs... Se sent? Sí, perdó. Va, permeteu-me, com que sempre sóc allò al final del... No, aprofito allò per fer una mica de precisió en diferents coses. No estem en un atzucac, estem en un impàs. I aquest impàs, vull dir, en els propers mesos, ja ho sabeu que tot això es desencallarà. Jo estic segur que es desencallarà per rellençar el procés encara més força i més energia, i estic segur que més cohesionats. Ara tenim tots aquests mesos per anar parlant, desfer els malentesos que s'hagin generat. També s'ha comentat un acord de l'anterior govern que venia de Convergència, en aquell cas Convergència i Unió i PP, que ha marcat la llei d'òmnibus i moltíssimes coses, però clar, aquest no és el principal cinturó que ens estreny. El principal cinturó que ens estreny és la legislació espanyola, perquè qualsevol cosa que fem... Jo m'he estrenat ara de diputat, i arribes allà, i amb l'Hortensi hem hagut de negociar diferents coses, el 95% de les coses és que és legislació espanyola. No tenim competències per res. O sigui, tu arribes allà al Parlament, tot il·lusionat, ostres, farem això, farem l'altre, i dius, pues, és com si estigués al ple de la Diputació de Tarragona. És que és així de trist i lamentable. O sigui, tenim una capacitat nul·la per fer moltes coses. Nosaltres sí, però... No. I algunes de les que tenim no la utilitzem el que sí. Podríem, eh? Però així tot, moltíssimes de les coses no tenim la potestat política per fer-ho. Per això també estem fent aquest procés, per tenir aquesta potestat política. Aleshores, en aquest cas, doncs, per exemple, el que tenim ara és l'oportunitat de poder fer tot això. Com a Junts pel Sí, doncs, tenim aquesta complexitat, però ni ens trenquem, ni ens rasquem les vestidures, sinó simplement cadascú intenta marcar el seu espai, això està claríssim. Aquí hi va haver aquest posicionament, que en aquest cas va ser una proposta precisament d'Esquerra per tot el tema aquest. Però, per exemple, ara contextualitzo el tema de les escoles de l'Opus. Això és un acord que ve de l'època del tripartit, que en aquest cas eren els socialistes, que van apretar moltíssim perquè es fes. Això també ho sempre s'havien subvencionat. No, però, ja, sí, però en aquest cas s'acabava la pròrroga i hi havia l'oportunitat de no fer-ho. Sí, per això nosaltres no vam votar l'ELEC. Aleshores què passa? Contextualitzo, eh? I nosaltres com a Esquerra vam demanar que no renovi. Fins al 2018 aquest conveni és vigent. Per tant, si ara això ho anul·lem, que a mi em sembla perfectíssim anul·lar-ho, el problema és que totes aquestes escoles tenen tot el dret a portar-ho això a judici, ens ho tomben i a més els hem d'indemnitzar amb una certa quantitat econòmica bastant elevada.
bastant més gran que no pas aquests diners que ens estalviaríem. I llavors, clar, hi ha això de les escoles de l'Opus, hi ha moltes altres coses que parlem, com el tema de la reforma laboral. Lògicament nosaltres hem votat, quan s'ha apartat el ple, hem votat en contra, però n'hi ha d'altres doncs, que ja van votar-ho a favor quan es va votar al Congrés, al Senat, i lògicament aquí. Doncs, bueno, doncs aquesta complexitat, encara som companys de viatge de grato per força amb aquest viatge que esperem que acabi com més aviat millor i lògicament de la millor manera possible, doncs aquesta complexitat l'hem de gestionar de la mateixa manera que gestionem complexitats amb la CUP i amb algunes coses anem més bé, altres més ràpid, altres més lentes, altres, ostres, ens encallem una mica més, però mira, és la, potser per dir-ho manera, és l'èpica d'aquest moment. I... Una cosa, això que dius de l'impàs, sí. No? Tu com... Ara els pròxims mesos, no? Com te'ls imagines? Com els dibuixes aquests pròxims mesos? Perquè ara tenim la qüestió de confiança al setembre, no? És a dir, quin és el camí que s'ha de seguir? I abans el Jordi ha parlat del famós RUI, referèndum unilateral d'independència, no? Això també entra dintre del... possibilitats? O... Jo crec que el que estem vivint aquí a Catalunya, com que estem aprovant-ho tot, provant-ho tot, inventant-ho tot, experimentant-ho tot, i no sóc capaç de fer cap previsió de res. Però de res. O sigui, tenim un marc més o menys acordat, que podrem seguir més o menys, després pot entrar el RUI o no pot entrar, ara per exemple l'Assemblea està fent consultes a la seva gent per a veure que ens posicionin i tot plegat, doncs tot això a partir d'aquí veurem en què moment què passa. N'hi ha hagut cap procés d'independència que hagi estat matemàtic, per tant, clar, de la mateixa manera que cap procés d'independència es pot aplicar la fórmula A en un país B, perquè en un lloc ha funcionat i l'altre no ha funcionat. O sigui, les repúbliques bàltiques, per fer l'exemple, tenien l'imperi soviètic en disgregació, doncs ells es van trobar en una situació que els hi va anar molt bé, i tenien l'exèrcit soviètic, el segon més poderós del món, i tenien la KGB, que lògicament, vull dir, els grisos d'aquí del govern espanyol, fins i tot podríem dir que eren aprenents comparats amb aquella gent. Doncs, mira, doncs casualment, entre una cosa i l'altra, ens van tenir el sol de sortir. Doncs el que va viure a Eslovènia, el que va viure a Croàcia, doncs el que veureu a Catalunya serà un altre procés diferent. I, perdoneu que ara tanco una coseta que m'he oblidat quan us he dit l'Hortència, coincideixo amb ella que el fet que hagi guanyat el Partit Popular és un mal resultat, perquè jo realment no crec que ningú es mereixi estar governat pel Partit Popular. Vull dir, ningú, i fins i tot pels amics espanyols o pels veïns espanyols, jo crec que no s'ho mereixen. Ara bé, això demostra que l'estat espanyol políticament és irreformable durant com a mínim una generació política, o sigui que el referèndum pactat amb l'estat i ara mateix inviable com a mínim en 30 anys. Hortènsia, això del referèndum aquest unilateral, vosaltres com ho veieu? Mira, jo el que veig és que aquesta proposta que llança la CUP, la llança, bueno... Demòcrates. Bueno, crec que és una mostra una mica del desconcert que hi ha en aquest moment, no? El desconcert que provocava aquest full de ruta que al final que va plantejar Junts pel Sí amb el suport de la CUP i que no s'està complint molt. Ara hi ha una situació de bloqueig, jo penso una mica de fugides endavant, no? Perquè la RUI modifica el full de ruta que teníem pactat. Què passa amb la qüestió de confiança del setembre, del 27S, quins suports hi ha, s'està negociant. Quina majoria també hi ha al Parlament real, perquè tu dius, sí, primer la independència, però és que després la realitat ens porta que com que hem de governar el dia a dia, i després, ja, clar, quan governem el dia a dia ens n'adonem que és que no poden estar d'acord, és que Convergència és Convergència Democràtica, la CUP és la CUP i Esquerra és Esquerra, i per molt que els estiguin d'acord amb l'objectiu de la independència, després en la política del dia a dia no poden estar d'acord, per tant... Què passa? Que jo crec, jo que sí que estic al Parlament des de fa més temps i que he viscut tot el procés des de dins del Parlament. Des del 2012 sí que és cert que ha sigut un èxit en termes de mobilització i per això jo confio molt en la gent de Catalunya, amb el poble, amb la societat, però en canvi, políticament, no hem acabat de consolidar res ni de construir una majoria prou àmplia. Per tant, per això jo deia allò de les presses, per tant, jo sóc partidària de... continuant a construint i anar teixint, perquè tu dius, amb aquest PP que governa tal serà impossible, i jo et dic, i la RUI, digue'm com ho fareu, perquè jo també la veig com, no impossible, la podem fer una cosa declarativa, com vam fer el 9N, però que no tingui efectes a nivells polítics ni efectes a nivell internacional, que no tingui el reconeixement, i sobretot que per fer-la
no sé, la majoria, no, no sé si tenim la majoria social suficient per a fer-la. Per tant, jo el que dic és, escolta, continuem agafant forces, continuem agafant forces i mentre anem construint un altre país més net, que no tingui corrupció, amb fiscalitat més progressiva, energia, anem construint i anem sumant a gent que amb això sí que s'assumarà, perquè haurem de construir un país diferent. M'entens? Ara, clar, és que dir no perquè mentre es governi el PP no es podrà, bueno, també governa, ha governat aquí Convergència molts anys i no ens hem rendit de continuar lluitant per transformar el país. M'entens? Bueno, jo és Jordi, l'Hortènsia ha tret la paraula corrupció, que aquesta setmana a més hem tingut doncs, un nou capítol, no?, d'aquest serial del cas 3%, i en venim de tot el tema d'aquesta guerra bruta que hem pogut veure molt gràficament, no?, a partir de les converses que ha publicat el diari Público entre el ministre Fernández Díaz i el ja exdirector de l'oficina antifrau. Què passa amb la qüestió de la corrupció? No? Perquè des d'alguns espais es posa en qüestió que realment tots aquests casos de corrupció existeixin, no?, i que realment no són una arma. De fet, les converses del ministre ho hem vist, no? Vull dir que s'han fet servir casos que de fet a la pràctica no existien o no tenien gaire fonament com una arma política, no? Aquesta setmana nosaltres, per exemple, hem publicat un reportatge sobre el cas Vila de Badal, no?, que són unes despeses doncs, amb la targeta de l'Ajuntament de Vic, de l'exalcalde Vila de Badal, no?, que era un dels temes que sortia en les converses de Alfonso i Fernández Díaz, però que havia passat realment, diguem-ne, no? I Vila de Badal, que vam trucar perquè donés la seva versió, s'expliqués i s'explica àmpliament en el reportatge, i diu, bueno, defensa de l'ús correcte d'aquests recursos, i diu, és que la CUP al final no se sap per qui treballa, no? Sí. Com ho enfoqueu això vosaltres? No, la CUP treballa pels diversos homes que ha tingut el Ministeri d'Interior, això ho sap tothom, perquè ho explica tothom, i a més és així. I si no, no estaríem aquí, evidentment. Està clar que la CUP està finançada pels poders de l'estat espanyol per tal d'aturar el procés. I per l'IBEX 35. I per l'IBEX 35, perquè a més van partir els diners, la meitat de Ciutadans, la meitat de la CUP. Però més enllà d'això, està clar que l'Estat utilitza i utilitzarà i crearà, ampliarà els casos de corrupció, i més enllà d'això, la corrupció existeix. I això és així. I existeix com a conseqüència també de la construcció durant molt temps d'un sistema corrupte completament, basat bàsicament en amiguisme, en repartiment de diners a coneguts, familiars i membres dels partits, com a conseqüència, diuen, moltes vegades, de la manca d'una llei de finançament de partits. Doncs portem 35 anys sense fer-la, s'hagués pogut fer. Igual que portem 35 anys sense fer una normativa laboral pròpia catalana, que com que hagués perjudicat a qui manava no s'ha fet mai. És una cosa semblant. Evidentment que la corrupció se pot perseguir, el procés aquest ha de ser un procés també de regeneració, i de fet ho està sent amb segons quins aspectes, però si us haig de parlar del que veiem nosaltres a Tarragona, jo crec que hem destinat el 35-40% del nostre temps a investigar coses estranyes, i hauríem de destinar-hi el 350% perquè n'hi ha tantes que com entenem menys coses, i això que Tarragona no és una ciutat processista, per dir-ho així. Per tant, separem les coses, i quan hi hagi corrupció organitzada pels corruptes, doncs perseguim-la sigui qui sigui, i quan la corrupció s'utilitzi per torpedinar no sé què, s'expliqui. Però si per casualitat, a més, aquesta corrupció és real, perquè no sempre ho ha de ser, i en aquest cas hi havia casos que ho eren i altres que no, amb aquells reals s'han de perseguir de la mateixa manera que si els hagués inventat l'Església Catòlica. És que no importa. Ara bé, entraríem en una altra història al voltant d'això, i és que s'ha de construir un sistema molt potent de control damunt de la cosa pública, perquè portem tants anys de corrupció que si el trencament de la nova república no es fa bé, el que tindrem amb la nova república serà una nova república igual de corrupta que l'anterior regne d'Espanya. Per tant, és interessant que el procés el fem bé en tots els aspectes. I vull afegir una cosa, perquè estava comentant
la CUP no s'ha inventat això del Rui, ni molt menys. Nosaltres tampoc. Exactament. L'Antònia Abant-Ninet, que és aquest senyor que va explicar públicament que hi havia aquesta possibilitat, tampoc se la va inventar ell, però ell va explicar-ho públicament i automàticament Demòcrates de Catalunya, que existeix com a partit, va dir, hòstia, aquesta proposta, hòstia, no ho van dir, aquesta proposta l'estaria bé tirada endavant. El que va fer la CUP en aquell moment va ser fer, perquè coincidia amb un acord d'una de les assemblees nacionals, de dir públicament això podria desencallar, i misteriosament no, però hi ha hagut diversa gent d'en Comú Podem i els diversos noms que va tenint diguéssim, el grup aquest d'esquerres catalanes, etc., que li donen suport. Ahir sortien les declaracions del companyon, per exemple, dient que, del David, dient que era una proposta d'allò, i a veure si allò que estem dient és acabem amb el procés, no acabem amb el procés perquè no vulguem la independència, sinó perquè tindrem la independència o com a mínim farem un referèndum i aquest referèndum lo decidim des d'aquí, doncs si funciona, i a més estem veient que rep suports des de bandes que farien possible que no fos el 48% de vots, no de representativitat, perquè estic parlant d'un referèndum, sinó de vots, sinó més, doncs mos hi posem. I no mos hi posem d'aquí dos anys. A mi m'agradaria molt que l'Assemblea Nacional Catalana, jo no soc membre, però que l'Assemblea Nacional Catalana decidís això i ho proposés a l'Assemblea Nacional Catalana. I automàticament intentaríem com a CUP esborrar tots els vídeos on aparegui la CUP proposant això, perquè ningú pensi que és la CUP el que ho ha fet. Però estaria molt bé que l'Assemblea Nacional Catalana, estic parlant a nivell personal, diguéssim, en què referèndum que farà per decidir si ho tira endavant o no, doncs decidís que ho tira endavant. Perquè, parlem-ho clar, o sigui, tot aquest procés existeix perquè hi ha carrer, no perquè hi hagi Parlament. Tot aquest procés existeix perquè hi ha una gent que va decidir desobeir-ho tot fent unes consultes ciutadanes, que eren consultes, però que es feien des de baix, on els partits, si participava algú, era perquè ajudava. Totes aquestes consultes van crear un clima que va fer possible arribar al 9-N. I si trobem el 9-N en el que era, no era un referèndum, d'acord? Sí que podem fer un referèndum. Tenim un pseudoestat que es diu Generalitat de Catalunya. Tenim una possibilitat de llei, una llei de referèndum per tal de fer-ho. Tenim, a més, si volem, la voluntat, que és una cosa imprescindible, un referèndum de que tingui resposta internacional, perquè és una cosa que li va faltar al 9-N. Una cosa és que vinguin tres representants, doncs, de Sorto i de tres partits més d'europeus, però això, és a dir, aquest reflex internacional, tenim tot allò que cal, però el que ens falta és precisament allò que vam tenir al 9-N i que podria ser que ara l'Assemblea Nacional Catalana ho tenés endavant, és a dir, que surti des de baix i que després, insisteixo, la CUP ja borrarà el vídeo aquest que no va proposar públicament perquè no es digui, i que després tots els partits, pues, qui vulgui, si sumi. I aquesta seria una forma de desencallar. Jo penso que és impossible que l'estat espanyol convoqui un referèndum sobre això, no passa res, hi ha coses possibles, altres que no, aquesta és impossible. Ara, que des d'aquí es convoqui un referèndum a partir d'una proposta vinguda des de la societat civil, amb el desenvolupament de tot allò que tenim com a societat organitzada amb estat, pseudoestat, que és la Generalitat, i tot allò que pot permetre fer això, jo soc funcionari, jo m'ofereixo si necessiten un funcionari per fer això. L'altra vegada, i aquestes són aquestes coses que no apareixen públicament, al 9-N va haver diversos grups de funcionaris que es van oferir per fer un referèndum, i la Generalitat en aquell moment, va dir que no calia. Pues ara si cal, segur que hi som. Per tant, molt bé. Escolteu, jo sé que potser és un bon moment per començar a fer una mica de paraules del públic. Ja sabem si està allà, o des del minut 1 sabem que estàs esperant-ho, però quan gent que vulgui dir coses, a portar, aquí el company, 1, 2, 3, 4, comencem amb aquests 4 primer, val? Aquí, aquí, aquí i allí, i després fem una ronda de respostes. Jo us demanaria concisió, brevetat, etc. Se sent? Sí. Sí. A mi m'agrada molt dir que la R, la U i la I és el referèndum, no la RUI, no pots dir, és el RUI, és el referèndum. Ni el gènere li has trobat encara, Hortensia. Perdó. A mi m'agrada dir-li reforcem la unitat dels independentistes, i no només dels independentistes, sinó també del poble de Catalunya.
sabem per enquestes que més del 80% de la població de Catalunya vol i creu tenir dret a decidir. Des de l'Estat espanyol, com deia el Roger, en tenim per dècades. Fer creure a la gent que és possible un referèndum pactat és prendre el pèl a la gent, i la gent ja se n'adona d'això. I la prova és que comencen a haver-hi esquerres molt fortes, en el sentit que hi ha molta gent d'en Comú Podem, Iniciativa, que diuen hem de marxar. Hem de marxar perquè no tenim altra solució. Parlar de que PP i Ciutadans són la dreta, jo no estic d'acord. La nostra dreta és Convergència, Demòcrates per Catalunya. L'altre és caverna espanyolista, i que realment aquí a Catalunya poca cosa hi tenen a fer, excepte Salou, ja no sé. No, Déu-n'hi-do, eh? Però, sí. Tercera força a la ciutat de Barcelona, Partit Popular. Però si avancem... Primera força a les Corts. Si deixem d'estar en pla covard i acollonits i anem de cara al gra, que és el que necessitem, jo sóc partidari de la setmana vinent, no és d'aquí uns mesos, la setmana vinent l'ANC decideix amb els seus membres, dels quals jo també en soc un, que esperem que la majoria vegi clar que sí que ens convé exigir a les institucions catalanes. Ara m'estic allargant massa. Total, que el Rull reforcem l'unitat dels independentistes i del poble. La gent d'en Comú Podem, d'Iniciativa per Catalunya, que volen el referèndum i volen poder decidir i volen anar per la independència, han de donar total suport al referèndum unilateral per la independència. No n'hi ha d'altre. L'altre és enredar la gent. Ho sento, però el Xavier Domènech dient ara que s'han de fer eleccions constituents està prenent el pèl a la gent. Va, la companya. Sí, fem... Sí. Fem, a veure. Intentem fer les quatre aportacions ràpides i llavors ronda de respostes de tots. Bàsicament, la primera, he demanat la paraula per dir gràcies, crític, gràcies per ser aquí. Moltes gràcies. Gràcies per recordar que el Sud també existeix. Gràcies per aquests dos anys de periodisme independent. Gràcies per la investigació, per ser diferents. I a més, fem-vos una miqueta de propaganda, demanar que sabem que mitjans com Crític necessitem que hi siguin, que ser subscriptor és estar a l'abast de qualsevol butxaca, i que per tant, doncs, qui no ho sigui, mireu-ho i fem-nos un favor, no a ells sinó a nosaltres, mantenim mitjans que no ens podem permetre el luxe, tal com estan les coses, que desapareguin. El pernil el tinc a... No, però això, és no, broma, ho és broma. Però això no ho dèiem, no, ara no ho dèiem, no ho dèiem. Llavors, aprofitant que tinc el micro, només una mica alguna reflexió en relació al tema del procés. A veure, entenem que estem amb unes necessitats urgents, urgentíssimes, de trobar alguna solució a tot aquest merder que estem visquent. Entenem que hi ha una gran quantitat de gent que, sens dubte, supera el 50%, probablement sigui el 80%, que vol i necessita trobar solucions, saber que en el seu país ha de tenir alguna sortida. També dic que des del 2012, potser perquè començo a ser una mica gran, potser pel meu caràcter d'escepticisme, cada vegada que se'm col·loquen les diferents propostes, processos o similars, he tingut la sensació de veure uns quants coloms volant damunt del meu cap. Cada vegada que se m'ha dit 18 mesos, desconnexió, etc., aquí he tingut al costat, he dit, em jugo el que vulguis a que no desconnectem en 18 mesos. Cada vegada que se'm diu, ho farem a través d'un referèndum, l'única solució és un referèndum, he preguntat amb qui, a l'Estat, no hi ha forces suficients, no n'hi hauran en un termini breu per trobar aquest referèndum. Per tant, dins de, repeteixo, l'escepticisme d'una banda i la necessitat perentòria de trobar sortides i solucions, forces amb les quals més o menys confio i que potser serien les úniques, les tres que estan avui representades a la taula, som-hi. Anem amb un procés, liderat per l'esquerra, perquè podem, perquè som suficients, perquè som majoria, sí, necessitem, quan dic liderat, no dic deixant a banda ningú, necessitem tothom, però sobretot liderat per l'esquerra. Senyors d'Esquerra Republicana, senyors d'en Comú Podem, senyors de la CUP, amb tots els respectes, som-hi,
Vosaltres podeu i us necessitem, a vosaltres com a líders, a vosaltres tres, les vostres tres forces. A vosaltres tres, eh? En I, a veure, si estem, entre cometes, jugant a un joc molt seriós, però jugant, i estem posant propostes damunt la taula, primer, crec que no hem de ser tan triomfalistes perquè cap d'aquestes propostes les veiem una sortida. Segon, perquè no juguem tots a totes. Es proposa no sé què. Som-hi. Per què no tots? A veure què passa. Som-hi tots al referèndum de l'Estat. Som-hi tots a la RUI. Sí, sí. A veure, jo crec que serà poc més que un 9-N, però és igual, és un pas si cal. Som-hi, juguem-hi, anem a veure què passa, fem-ho junts. I mentrestant, jo entenc que hem de construir ja un país i que hem de començar a fer coses com desobediència, per exemple. Si resulta que ho hem d'esperar tota una independència, que no sabem quan serà, i resulta que tenim aquí, per exemple, la ILP d'energètica i de vivenda, per què no desobeïm? No vam parlar de desobediència, no n'hi ha prou, no plorem. Per què continuem dient que la culpa és de l'Estat? Són les lleis de l'Estat el que ens obliguen a subvencionar les escoles de l'Opus. Són les lleis de l'Estat les que ens fan que continuem donant suport a certes privatitzacions en l'àmbit sanitari. Doncs som-hi. I ara, ja, i acabo, una pregunta ràpida a tots tres, aquí, al camp. Tres qüestions. Una, Pedrera escorna un bou. Què fem amb la Pedrera escorna un bou aquí i ara? Dues, tema indústria petroquímica. Com aconseguim treure aquesta contaminació del damunt, si més no? Tres, què farem amb els casinos i amb la màfia del joc? Hi havia allí darrere, no? La companya. Bé, bona tarda, gràcies a tots. Jo vaig ser la que et va advertir que comencis a fer propaganda de l'acte a partir del dia 30 de juny, sí. No a partir del 29, val, perquè que era festa major. Perquè hi havia festa major. Sí, val, no, vam prendre nota, de fet, quan vam llançar l'acte el 29 vam tenir dos retuits que devien ser les dues persones que no havien sortit la nit anterior, diguem-ne. Una mica, no? Una mica. Val, molt bé. Merci. Bé, jo tinc un punt de desconcert amb aquest debat, perquè efectivament heu parlat del sud, de la complexitat del sud, i ja està. I jo em pensava, o esperava, potser era una expectativa fal·laç, que es parlaria de l'aportació del sud, que no només és el pati del darrere, sinó que és la segona àrea metropolitana del país, que a més té moltíssim a portar, molt de capital social, moltes experiències positives, molta complexitat dintre d'un territori molt petit, de cara al procés. O sigui, crec que seríem un bon banc de proves per ampliar aquesta majoria social, especialment cap a les esquerres, que a més ja l'Hortènsia ja ha dit que estem construint una república, per tant, doncs això ja és... Ja ho ha dit, ja fa flaire d'acostament, no? Ja està, ja heu agafat el tall, allò. Sí, sí, jo l'he agafat i l'he tuitejat, o sigui, Hortènsia, estàs marcada ja. Però sí que em pensava que potser parlaríem més de tot allò que podem aportar en la construcció d'aquesta república, o almenys en l'intent de construcció d'aquesta república, que és el que estem fent ara, no? Que és el que estem fent amb el que se n'hi diu el procés, que tenim ganes que s'acabi, però bueno, els processos tots a vegades són més o menys lents, depèn de com vagin, no? Jo volia dir això, i un altre punt també, quan l'Hortènsia comentava no només ens hem de fixar en la sobirania nacional, sinó també en altres tipus de sobiranies, i estic plenament d'acord, i per això faig el recordatori que precisament demà el conseller de Salut presenta l'acord per a un nou protocol de reproducció assistida, que em penso que és un gran gest de sobirania dels drets de les dones i dels drets dels col·lectius LGTB. Que també es tinguin en compte, doncs, aquests passos de sobirania en aquest sentit. Hi havia una quarta paraula i després fem una ronda de respostes, val? Bé, bona nit. He quedat sorprès perquè
tot el que s'està fent per la independència de Catalunya és idèntic al que va passar el 1937. Vostès no hi eren. Al març del 1937, en plena guerra civil, uns partits que lluitaven contra el Franco, a Barcelona es va liar tiros, va provocar 300 o 400 morts. I en un moment en què l'objectiu principal era guanyar, que era impossible guanyar, el franquisme ajudat pel Hitler i ajudat pel Mussolini, allà s'estaven matant. És a dir, el final va ser un, i aquest final va ser que van perdre la guerra, no la podíem guanyar. Avui dia s'està parlant de la independència de Catalunya i la meva opinió és que els partits polítics s'han d'oblidar dels seus interessos particulars i si s'obliden d'aquests interessos particulars el que no poden fer és solucionar 80 anys de nazisme en qüestió de dies, principalment perquè no tenim la força, Catalunya no té la força ni econòmica, ni militar, ni diplomàtica, ni els interessos internacionals, tal vegada no els interessa que Catalunya sigui independent. No tothom, perquè durant la Guerra Civil també hi va haver brigades internacionals que van lluitar al costat de la República. Jo demanaria amb aquests partits polítics que es diuen independents que s'oblidin dels seus interessos particulars, facin un front comú per Catalunya i principalment la CUP, que deixi de fer el pallasso. No, els hi soc clar, perdoni, els hi soc clar, perquè si volen ser independentistes, home, no vulguin solucionar en qüestió de 8 dies tot això que hem estat patint. Vostès no ho han patit, vostès no saben el que és viure amb el franquisme, no ho saben, per sort. Jo els demanaria això, senyors, si volen ser independents, si volen que els seus fills i els seus nets algun dia siguin lliures, deixeu-se dels romanços, home, i no ara, precisament aquí a Reus, que a casa ho tinc escrit, no he pensat a portar, han fet una llei on diuen que les bicicletes arribarem a la plaça del Mercadal i la plaça Prim. Fa 70 anys, o 73, que tinc bicicleta, no tinc cap carnet, i sempre he anat a la plaça Prim i al Mercadal. No necessito cap llei, ni necessito perdre el temps. És a dir, per favor, uneixi-se'n, oblidin-se dels interessos particulars i lluitin per Catalunya. Molt bé. Ara fem una... Responem tots, no? Hi ha moltes aportacions, front comú, tema referèndum... Vinga, com... Ferran, va. Com vulgueu, eh? No. Començo jo perquè li contesto al company, perquè ja hem començat la discussió abans abrandada, però és que... Sí, ja fa temps que discutim, però clar, és que jo també vull que tu reflexionis una mica, perquè tu ara que m'estàs dient, diu, no li poses ni un nom, sí que li poso, jo t'he dit la Rull, perquè és una proposta, és el referèndum, però no deixa de ser una proposta, però com que a mi és com una d'ull, és una declaració unilateral, bueno, va amb la línia, doncs per això, he fet el salt semàntic, però a veure, el que em fa gràcia és que sigueu vosaltres mateixos els que resulta que quan nosaltres vam estar posant referèndum, ens matxacàveu perquè ens dèieu que no, ens dèieu no, això ja està superat, és una pantalla passada, i ara us col·loqueu en el referèndum. Per tant, i aquest és un error, i aquest és una mica, ha estat una mica un fallo del procés. El procés no es pot construir contra ningú, i vosaltres a vegades l'heu construït. No, el procés ha de sumar, si el procés es construeix contra, el procés perd una part de força. Jo això t'ho volia dir perquè penso que és important, i molt ràpid perquè ells també han de contestar el que deia la companya. Jo
Totalment d'acord amb el que dius. Jo penso que s'ha de liderar des de l'esquerra i s'ha de liderar des de l'esquerra perquè és la majoria social que així, però... I les tres coses. Padre d'Escorna al Bou. Estem treballant a tope, el Sergi ara no hi és, però bueno, està el Jordi, amb el Sergi Saladier, amb el Carles Prats de Més, amb ell, jo, amb la gent de Defenterra. Justament la setmana passada vam tenir una reunió aquí al GPEC, aquí a la tarda, que inclús no només hem de fer enterre per la pedrera d'Escorna al Bou, sinó per totes les pedreres, tota l'extractiva que hi ha al Baix Camp, que saps que és on tenim autoritzades més pedreres de tot l'estat. I a més, això també és sobirania. Hòstia, que ens foten la terra i se l'emporten per l'exportació. I en el cas del Priorat, ja... prevista una ampliació de la Ponderosa brutal, que és la porta d'entrada al Priorat. Si al Priorat estem apostant pel paisatge, per un territori, per ser patrimoni de la Mediterrània, hem d'impedir això. I aquí, bueno, ells com a part que pressionen amb el govern, doncs hauran de fer molta feina perquè el Departament d'Empresa, que és qui autoritza pedreres, Convergència continua amb el xip aquest de que això és bo, igual que també és bo el Barcelona World i també és bo la petroquímica, és molt bona, que jo no dic que sigui dolenta, però nosaltres estem a nivell de posar-li més controls de que cal controlar. Per què? Perquè al final les externalitats ambientals de la indústria química les paguem tots els ciutadans i ciutadanes, i hi ha qui diu que ser més laxa, i per això també contesto a aquest senyor que vostè diu, deixeu-vos i poseu-vos d'acord. Sí, miri, ens podem posar d'acord en moltes coses, però clar, jo per molt del bé del país jo no em puc posar d'acord amb un senyor que diu que no s'ha de multar les químiques si contaminen, o amb un altre que diu que la nuclear és bona. Ho sento molt, però no m'hi puc posar d'acord perquè el model de país que defensen i el meu és diferent. Amb vosaltres sí. I em penso que ja he contestat a tothom. I jo, Front Comú sí, però... I no són interessos partidistes. Miri, és que hi ha una cosa que és la ideologia i podem tots renunciar, i de fet el Parlament, escolti, renunciem cada dia, perquè si vostè se'n faria creus de veure les coses que arribem a pactar pel bé comú, perquè al final tenim el bé comú, però clar, hi ha coses que no, que són difícils. A mi em sembla que jo no he vist que mos baralléssim entre els tres. Ell ha parlat de la república, nosaltres dos de la independència, potser és que mirem massa la tele i no mirem massa la realitat, i allò que cal precisament és mirar les coses com passen. El 37, 400 morts, no he vist cap jo de mort aquí dintre aquest procés, ni tan sols de discussions que portin, diguéssim, a enfrontaments que no es puguin solucionar, perquè seríem ben idiotes que féssim aquestes coses a l'alçada on estem. Precisament és tot el contrari, el que estem fent és intentar solucionar coses que evidentment són completament diferents. No ens posem d'acord sobre el model energètic tots aquells partits que es diuen independentistes, està clar. Doncs si no ens hem de posar d'acord sobre això, no posem el model energètic com a obligació per tal d'arribar a la independència. És que és així de clar. No diuen allò, repeteixo una altra vegada, primer la independència i després no sé què més. Doncs apliquem-ho per una vegada, perquè això només va servir fins al dia en què nosaltres, des de la CUP, que som uns pallassos, van dir que calia construir precisament sobiranies, formes diferents de gestió, perquè les que havia fins ara eren profundament antihumanes. I estaria bé que quan tinguéssim la independència, a banda de la independència, estiguéssim en un lloc on, per exemple, doncs, per anar a treballar no haguéssim de triar entre un contracte de 650 euros o un no contracte, com passa avui a la zona on estem, per exemple. Estaria bé, més que res perquè la major part de la població viu precisament del salari. No? Doncs estaria bé aquesta sèrie de coses. Nosaltres apostem per una sèrie de coses que sabem que altres independentistes no hi estaran d'acord, i no les posem com a condició última precisament per arribar a la independència. No, és el nostre model, un model que proposem, que combatem i que defensem. Per tant, anem cap a la independència tots agafats de la mà, si volem, i tots contents i alegres, però tenim clar que allò que defensem, com a mínim des de la CUP, no té res a veure a nivell social el que defensa altra gent en un altre lloc. I si aquest altre gent en un altre lloc, que es pot dir Convergència Democràtica de Catalunya i altres noms, vol posar el seu model social pel davant precisament de la independència, que és el que fan en molts casos, evidentment que no arribarem a la independència. Però tinguem clar que el que haurem posat haurà sigut aquest model social al davant com a impediment.
un model social que pensem que és profundament inhumà. Per tant, intentem entre tots i totes mirar les coses de forma real i no creure'ns cada una dels torpedes que envien des de la televisió o des de la ràdio dient-nos lo pallassos que som. A mi m'agrada molt la paraula pallasso i em reivindico com a pallasso, perquè entre un militar i un pallasso tinguis clar que sempre tirarem pallasso. Per tant, estaria bé, doncs això, riure, estar contents i tenir clar què és la realitat i què és l'explicació de la realitat, que moltes vegades no té res a veure amb allò que expliquem. Això que parleu de les esquerres, està clar que sí, però de la mateixa manera, la construcció de les esquerres va a partir de la pràctica, a partir directament de la pràctica, i aquesta construcció de l'esquerra a partir de la pràctica tampoc pot passar per noms. És a dir, si una esquerra es diu esquerra i accepta que, i parlem de territori perquè n'heu parlat també, que aquí un dels principals ocupadors de la nostra zona, que és PortAventura, es faci un contracte de 600 euros al mes de forma legal, evidentment no dic que no, i que aquest sigui un contracte que a la llarga pugui estendre's, evidentment que estarem en contra. I la lluita precisament contra aquestes coses a nivell de territori és allò que fa possible que després el territori existeixi. Què cal? Planificació econòmica del territori. La CUP, que som una colla de pallassos, ho intentem. Fa tres setmanes a la Canonja vam muntar una trobada de gent de la CUP oberta a tothom, com sempre que fem coses per intentar debatre i parlar-ne, que és amb una jornada que es deia la Baltasana, on parlàvem de quin model econòmic volíem per aquest territori. I l'any que ve la tornarem a fer. I hem de pensar i dir què és allò que volem dintre del munt de possibilitats que hi ha. Perquè si no, aquells que tenen clar que volen que sigui això, ens tornaran a portar un altre Barcelona World, un altre no sé què més, i no triarem mai res. I el que es tracta és de decidir. Decidir a nivell nacional, però també a nivell social. Perquè si no decidim a nivell social, allò que tindrem és allò que hem tingut sempre. Però ara, passat pel sedàs del 2016, la ultraprecarització, la... això que tindrem aquí, o sigui, tres casinos amb unes rebaixes del 50%. Bé, una cosa que si ho haguéssim explicat fa 10 anys, ens haguéssim dit, això el sud-est asiàtic deu passar. I ara se reclama aquí com a model econòmic. Decidir el model econòmic és la forma màxima de sobirania. La forma màxima de sobirania, perquè el model econòmic hi va unit el model territorial, el model de relacions laborals i per tant socials, el model ecològic, tot pràcticament. I ens estan decidint des de fora. I ja no estic parlant de Barcelona o d'un altre lloc. Ens estan decidint des de grans corporacions que el que fan és mirar el seu territori com un tauler d'escacs. I ara em moc aquí i aquí m'ho fan massa car i me'n vaig allà. I ara ho faig allà i aquí m'ho fan massa barat i m'ho fan no sé més. Per tant, que el procés serveixi també per això, però que serveixi a partir de la reapropiació del dret a decidir. Ser ràpid i espero no deixar-me res de les diferents intervencions i anar-hi en fila, i m'ha deixat aquí la xuleta l'Hortènsia. Del tema del Rull, faig un parèntesi molt ràpid. El 9 de novembre ens vam quedar els d'Esquerra sols defensant fer un referèndum unilateral. Ens vam quedar sols. Tot i així, va ser realment molt bé, va anar molt bé, ha estat l'acció de desobediència més gran que hem fet a la història d'aquest país. Però ens vam quedar sols. Per tant, si ho hem de fer ara, ens hi sumarem, si realment tothom s'hi suma i veiem que és la solució. Però ja ho vam intentar, i en aquell moment ens vam quedar sols. Si ara l'escenari és millor, tothom s'hi suma, fantàstic i benvingut sigui. Pels diferents temes que comentava, el tema de Pedrers, ja ho ha comentat l'Hortènsia, som diferents gent que estem treballant tot aquest tema, això amb el tema de la petroquímica, per exemple, avui al dematí estem parlant amb el Carles Prats, o sigui, el Carles Prats és de Demòcrates, però, o sigui, per dir-ho manera, econòmicament podríem dir que és liberal, o sigui, que si no hi ha mica diversitat, però és una persona d'uns principis molt integrers, o sigui, que abans anem a reunions perquè anem de Barcet, o sigui, amb l'Hortènsia fem de nòvios, allò parlament, perquè ens entenem molt bé, i amb el Carles Prats fem de Dupont i Dupont, i va ser, perquè sempre anem a fer moltes coses d'aquestes, perquè ell s'ho creu, ell s'ho creu. O sigui, ell dirà, el dret de les empreses a fer negoci, però a fer-ho bé i seguint uns principis ètics. I si no, al carrer. Doncs abans anem amb reunions amb el govern, perquè anem a negociar i anem apretant i anem aixecant, que és el paper que ens toca a nosaltres, i llavors què passa? Que va ser amb jo el poli bo i el poli duent. I dius, coi, però digues que tu, tranquil, tranquil, que...
Doncs, i llavors aquí lligo una mica amb el que comentaven allà més avall, que què podem aportar aquí nosaltres? Podem aportar moltíssimes coses, no cal entrar, però dues coses. Una, que el retrat de la demarcació de Tarragona realment és el retrat electoral o sociodemogràfic del que és Catalunya. I a partir d'aquesta realitat i del repte d'aquesta segona àrea metropolitana més gran de Catalunya, doncs com treballar per poder guanyar aquesta república que volem fer entre tots. Però també, allà faig un altre parèntesi, el fet aquest que, per exemple, per primera vegada aquí al camp tenim un munt de diputats que el tema del medi ambient i del territori s'ho creuen. Vull dir que ara no ho sentit, però ella diu, ja no estic sola. Clar, però és que estem al Sergi Saladier, i està ella, i el Carles Prats, i el servidor, fins i tot podríem dir el Francisco Domínguez de Ciutadans. O sigui, que sempre aquests temes se'n van d'una cosa més enllà, i aquí era, escolta, mentre es porti llocs de treball tot benvingut sigui, doncs no, les coses s'han de començar a canviar i redissenyar nous escenaris. I llavors, per acabar de tancar, jo diria que al final tots són pallassos, perquè és un, primer és un ofici molt digne, molt noble, i va més això que una altra cosa, i més això és un procés que l'hem de guanyar perquè tenim tota la raó, però a més hem de guanyar un somriure d'orella a orella. I, però sí que amb això té tota la raó, ja vam perdre una república per desavinences l'any 36, jo no vull que es torni a perdre una altra república ara el 2016 o el 2017. Per tant, que tots plegats mostrem generositat per totes bandes, per buscar els punts en comú, per buscar les complicitats i per fer-ho possible, perquè d'oportunitats no sempre tornen a passar. Per tant, aprofitem-ho, fem-ho ara, fem-ho bé i fem-ho quan toqui per tots plegats. Perdona, que amb la companya d'Esquerra, que ens ho coneixem, que no té contestat, però em semblava molt... No, però és que m'ha semblat superimportant i superinteressant el que deies, que, i és veritat, quan hem començat, com que el tema del sud ha sigut una mica el context o l'escenari en el que posàvem la discussió, només hem parlat de la part negativa, i jo també estic totalment d'acord amb tu que des del sud, o des del sud, des d'aquí, des del territori, sí que hem aportat i podem aportar coses molt interessants. I mira, i penso, per exemple, en moviments que han fet canviar polítiques i estan fet canviar governs. Jo ja en aquella època vivia a Terres de l'Ebre, però jo penso, per exemple, en el que representa la PDE, el que va representar a nivell territorial de lluita d'un territori i que va ser el començament, el principi del fin, perquè va ser amb els moviments contra el pla hidrològic del 2003 que al final cau el govern de Convergència després de 20 i pico d'anys. O amb altres experiències que hi ha hagut aquí baix i que penso que són importants. Per tant, jo crec que sí que hem de... Però per fer això necessitem empoderar-nos. Necessitem empoderar-nos i necessitem que els polítics, els que ara hi haurà al Congrés, els senadors, els que estem al Parlament, hi hagin lideratges. Hi hagin lideratges i fins ara no ha estat així. Fins ara la imatge ha sigut la bronca a Reus-Tarragona, que ens ha ocasionat moltes, no? I el lideratge que hi havia, no sé, puc pensar en el Gomis que hi havia de Montblanc, bueno, doncs ja sabem quin tipus de lideratge era. Com que és de Montblanc, pots parlar malament. Vale, no, però us vull dir que això també, i aquí també hem de fer tots una mica de mea culpa, no? Per exemple, el de l'àrea metropolitana, que és una necessitat, perquè de facto ho som una àrea metropolitana, som la segona àrea metropolitana de Catalunya, en habitants, però també en tema econòmic. I en canvi no aconseguim articular-nos a nivell de transport públic, a nivell, ara amb el de la qualitat de l'aire, amb la plataforma de Celnet estem treballant perquè realment sigui, però fixa't, no tenim serveis com té l'àrea metropolitana de Barcelona, no tenim aquest ens que ens articularia i faria que les ciutats s'assumessin juntes a demanar coses i a construir coses, doncs no som capaços i continuem igual, no? Bueno, ara suposo que això cada vegada cau més de madur perquè la URB sembla que també està entrant amb el tema aquest, li costa, però amb el tema de l'àrea metropolitana sembla, o almenys l'anterior rector com a mínim ho tenia clar, no? Però bueno, necessitarem fer-ho. Si som independents més tard o més d'hora, aquí necessitarem fer-ho això, perquè ens cal per construir aquest territori i per decidir el que deia ell i per tenir eines de planificació supramunicipal que estiguin per sobre, per saber què fem amb les infraestructures, m'entens? I això ens determina també econòmicament i ens determina molt el futur d'aquest territori. Per tant, no sé, creia que era important dir-te que tenies raó. Has fet servir aquí un bonus track perquè de fet són les 9 i són gairebé les 9 i sentint-ho molt haurem de
tancar el debat d'avui, que a mi se m'ha fet molt curt i suposo que a tots també, perquè crec que han quedat moltes coses, no? Però bé, potser podem continuar-lo a fora, a la fresca, si és, bueno, a la fresca no ho sé, però o a la xafogó. Només donar-vos moltes gràcies per haver vingut des de Crític. Som conscients que ens toca picar encara molta pedra per seguir fent avançar el projecte, per fer-lo més conegut arreu del país. Ens agrada pensar que aquests actes que anem fent, doncs, en la mesura del possible, ajuden a que Crític es vagi extenent. I res, doncs, convidar-vos només els que sou subscriptors, lectors, moltes gràcies pel suport i la difusió. Els que encara no ho sou, us convido a llegir Crític i començar a impregnar-vos de la nostra feina, i si us agrada, doncs, com ha dit la companya, doncs, subscriure-us. Dir-vos també que si voleu un tastet de Crític, també tenim algunes revistes que hem portat, per si que les veiem a 5 euros, si no m'equivoco, pels qui les vulgueu, i així ens descobriu també una mica en format paper. I res, moltes gràcies als tres, val? I espero que seguim tots aquests debats tan intensos, no? A mi em sembla que ara vindran les vacances i hi haurà una mica de distensió, però al setembre ens tornarem a donar grans alegries, no? Entre uns i altres, no? Vull dir, segur que tindrem moltes coses que explicar i comentar. Vinga, merci, gràcies.